Està igual aquí que allà, no ho sé on. On començarà? Benvinguts, senyors, senyores, nens i nenes, inversors i inversores. Ens trobem aquesta nit aquí, a la primera central, doncs anul·lat. Es farà la setmana vinent, per tant, tot correcte, eh? Bueno, i ara què faig amb les gallines? Com? Pues les gallines que he portat. Doncs l'obra d'avui tracta de la senyora Rosa, que és la muller del fundador del projecte FASA, i està buscant nous inversors. Llavors intenta explicar a través d'aquests nous inversors tot el projecte de FASA i la construcció de com va ser aquest edifici. I entremig hi ha dues persones, dues treballadores, que van intervenint i fan boicot a la senyora Rosa perquè no pugui captar més inversors. Efectivament, senyors meus, va ser insuficient. No va donar ni per fer un camí d'aquí a Andorra la Vella. Omnis cridava, Pelton, Pelton! Ja sé on són els diners que faltaven els altres mesos. Los d'ella! Pensava que seria bonic poder explicar una mica tota la història del museu i de la creació de FEDA utilitzant el teatre. Carmeta, jo així no puc treballar, Jo així no puc treballar, jo marxo, Carmeta. Bueno, això no és la primera vegada que es fa, ja és la tercera. Sempre es fa en alguna ocasió com aquesta, que és la nit dels museus, o una nit d'estiu, o el dia dels museus. Sempre s'ha fet en alguna ocasió d'aquestes característiques. I normalment aplega entre 50 i 60 persones, no n'aplega més perquè no hi ha lloc, i sempre es queda gent a fora. Vull dir que demaneu, perquè així ho tornarem a fer.